subordinades substantives. Ja hem vist, quan vèiem l'oració composta, que una oració subordinada es manifesta perquè hi ha dos verbs. El verb de l'oració principal està conjugat i el verb de la subordinada està conjugat o pot estar també en infinitiu. En tot cas, la subordinada sempre depèn de la principal per poder-se entendre. No les podríem separar i que s'entenguessin totes dues. La subordinada substantiva és un dels tres tipus de subordinades i és la que diem que equival a un nom. Això vol dir que es pot substituir per un nom, o un sintagma nominal, o un pronom. Per exemple, la professora vol que li diguis la veritat. La professora vol la veritat. La veritat és un sintagma nominal que substitueix a tota la subordinada. Les formes que pot adoptar una subordinada substantiva són 4 tipus. La conjunció que més oració. Aquest que va sense accent sempre. Per tant, no pot dur mai la preposició al davant. El que amb accent sempre du preposició al davant. Però el que de les subordinades substantives, que també es diuen completives, va sense preposició al davant. Exemple, espero que balli amb mi. A vegades la subordinada substantiva no es pot substituir per un sintagma nominal, però sempre la podrem substituir pel pronom això o allò. Espero això, que balli amb mi. El segon tipus és la que comença per una preposició, no sempre, i té el verb en infinitiu, se li diu subordinada substantiva d'infinitiu. Parlàvem d'anar a Venècia, anar és l'infinitiu. Parlàvem del viatge. Aquí sí que podem substituir per un sintagma preposicional, mantenint la mateixa preposició. Aquest infinitiu, com que és un verb encara que no estigui conjugat, pot tenir els seus propis subjectes i els seus propis complements verbals. El tercer tipus és el que comença per un pronom interrogatiu o una conjunció o un adverbi amb valor interrogatiu, seguit de l'oració. Se li diu interrogativa indirecta, subordinada substantiva interrogativa indirecta. No sé què passa. Fixeu-vos que les interrogatives indirectes no porten el signe de pregunta. Si transformés la interrogativa indirecta en una interrogativa directa, li posaria el signe. Què passa? Aquest què passa pot estar substituït pel nom, per exemple, el succés o el fet o això, no sé això. Més exemples. Per una conjunció. Pregunta-li si hi va. Aquí tinc una conjunció condicional, però en realitat el que se sobreentén és una pregunta indirecta. Hi va? I pregunta-li com hi va. Aquí tinc un adverbi de manera, però se sobreentén també una interrogativa que seria com hi va. Si tenim un pronom interrogatiu, com ara aquest pronom farà dues funcions en la frase. La primera és la d'annexa, que evidentment uneix la subordinada amb la principal. I la segona és, com que està substituint un nom a l'idit o el seu antecedent, farà la seva pròpia funció. Per exemple, no sé què passa, passa és aquest què, és la cosa que passa. Per tant, seria el subjecte de passa. El què, aquest pronom interrogatiu, seria el subjecte de passa. El quart tipus és una subordinada substantiva que comença per un pronom relatiu, la qual cosa fa que a vegades es confongui amb una subordinada adjectiva, seguida d'oració. Se li diu substantiva relativa. D'on ve aquesta mena de confusió entre l'adjectiva i la substantiva? Doncs molt senzill. Jo tinc una subordinada adjectiva, per exemple, l'alumne que hagi estudiat aprovarà, on el subjecte de la principal és l'alumne, el verb de la principal és aprovarà, i jo he inserit una subordinada adjectiva que és que hagi estudiat, l'alumne estudiós. L'antecedent d'aquest pronom relatiu és l'alumne. Ja sabeu, de les subordinades adjectives, que els pronoms relatius també fan funcions a la seva oració. Doncs bé, si jo elimino l'antecedent d'aquesta frase, si el trec, el que faig és que he de convertir la subordinada adjectiva en subordinada substantiva. Fixeu-vos, qui hagi estudiat aprovarà. Tinc el verb principal exactament igual, però ara el subjecte de l'oració del verb aprovar és qui hagi estudiat, que està substituint a l'alumne, que és l'antecedent que està a l'idit. Bé, les subordinades substantives són molt complicades, sobretot per les funcions sintàctiques que fan en relació a l'oració principal, perquè són tots aquests tipus. Subjecte, complement del nom,
complement de l'adjectiu, de l'adverbi, complement directe, indirecte, règim verbal o preposicional, que és el mateix, atribut, predicatiu, circumstancial i agent. Anem a veure un exemple de cadascuna. Quan tindré una subordinada substantiva en funció de subjecte? Doncs en 3 casos. Els verbs de gust i de disgust, m'agrada sortir de nit, em molesta que surtis de nit, em preocupa que surtis de nit. Aquí el subjecte d'agradar, molestar, preocupar no sóc jo. Jo sóc l'indirecte. El subjecte és el fet que tu surtis de nit, el que agrada, molesta i preocupa. També ens els podem trobar en una oració atributiva amb el verb que tingui un copulatiu, que sigui copulatiu i darrere porti un atribut. Per exemple, que ens veiem és fàcil. Que ens veiem, o el fet que ens veiem, la nostra trobada, és fàcil. Subjecte del verb copulatiu i fàcil seria l'atribut. I també ens trobem amb expressions del tipus el fet que alguna cosa. El fet que siguis alt no et farà córrer més. El fet que siguis fort no et farà aixecar el cotxe. Coses d'aquestes. Complement del nom. Evidentment, perquè una subordinada substantiva sigui complement del nom, ha d'anar darrere d'un nom i s'ha de referir a aquest nom. Té la seguretat que tot anirà bé. Que tot anirà bé és el complement del nom de la seguretat, perquè és el tipus de seguretat que té. O la por del que diran el mortifica. Del que diran és el complement del nom de por perquè ens diu de quin tipus de por estem parlant. La resta és oració principal. També és complement de l'adjectiu. Evidentment anirà a darrere de l'adjectiu. Estem segurs que tot anirà bé. Que tot anirà bé és el tipus de seguretat que tenim. Per tant, fixeu-vos que s'assembla molt a aquesta, però aquí teníem un nom i aquí tenim un adjectiu. Estem segurs que tot anirà bé. I fixeu-vos, sembla que van per darrere, tant del nom com de l'adjectiu. El mateix passa amb l'adverbi. Estem lluny de saber la veritat. De saber la veritat ens diu la distància de la qual estem lluny, per tant, o el tema del qual estem lluny, per tant, ha d'anar per darrere. Després ja venen tots els complements del verb. Complement directe. Em pregunto si ho sap. Sempre amb els verbs de preguntar-se, pensar, etc. apareix a darrere una subordinada substantiva. Complement directe de pregunto. Jo, subjecte, pregunto això. Va afirmar que havia trencat el pacte. Què és el que va afirmar? Que havia trencat el pacte. Complement directe d'aquest verb. Volem pujar-hi. Què és el que volem? Pujar-hi. Aquí tenim una d'infinitiu. Complement indirecte. Van donar les claus a qui van voler. Aquí tenim les persones a les quals se'ls fa l'acció, o per les quals es fa l'acció. Com que és un complement indirecte, sempre anirà en preposició. A, al, per al, als, etc. Complement de règim verbal o complement preposicional, que és la mateixa cosa. Recordeu que són aquells verbs que duen una preposició al darrere obligatòriament. No t'oblidis de tancar la porta. Confia que tot acabi bé. En el cas que aparegui la conjunció que, la preposició que duria aquest verb normalment, que és confiar en, desapareix. Això se li diu caiguda de preposició. Davant del què, ja ho hem dit aquí, davant del què no hi pot haver mai preposició, sinó d'accent. Confia que tot acabi bé. Llavors, davant de l'infinitiu, ja no hi ha caiguda de preposicions, sinó canvi de preposició. Si la preposició que ha de dur aquell verb, és en o am, l'hem de canviar per de o a, si a darrere hi ha un infinitiu. Exemple, pensa en qui vulguis. Aquí tindríem la preposició normal del verb pensar. Pensar en qualsevol cosa. Però en canvi, pensa, si darrere ve tornar els llibres, o direm pensa de tornar els llibres, o pensa a tornar els llibres. Això és canvi de preposició davant l'infinitiu. Repeteixo, en el cas dels complements de règim verbal ens podem trobar que el verb que normalment du preposició li hagi desaparegut davant del què, o ens podem trobar que davant d'infinitiu un verb que duria en o am canvia la preposició a de o a. Aquest no l'ha hagut de canviar perquè oblidar-se sempre és oblidar-se de. Complement atribut. Hem de tenir una oració copulativa, el seu desig és aprovar l'examen. Això seria el complement atribut d'aquest verb. Complement predicatiu.
El mateix. Recordeu que el complement predicatiu equival a un adjectiu situat a darrere d'un verb que no és copulatiu, que és un verb normal i corrent. Per tant, es va quedar que semblava mut, és el mateix que dir que es va quedar mut. Aquest que semblava mut és una oració substantiva en funció del complement predicatiu. I el prenen per qui volen, aquest per qui volen també. Circumstancial. Es va comprar la casa amb el que va guanyar. Amb el que va guanyar aquí teníem un circumstancial d'instrument, que serien els diners. Complement agent, hem de tenir una oració passiva, amb el verb en forma passiva va ser seguida, i a darrere tenim la persona, que seria el subjecte actiu, es converteix en el complement agent passiu per tots els que hi eren. Normalment durarà també la preposició per o pal o semblants. Anem a veure ara com s'analitzen sintàcticament aquestes oracions subordinades substantives. Hem posat 4 arbres sintàctics dels 4 tipus de formes que poden presentar. El primer tipus és la subordinada completiva, que comença per la conjunció que sense accent, recordem. Quan es tracta d'analitzar una oració que està composta amb una subordinada substantiva, el que recomanem de fer és que primer s'analitzi la principal. Jo tinc la frase, esperem que arribis d'hora. La principal és que nosaltres estem esperant alguna cosa, aquest és el missatge principal. Tinc el verb i tinc un subjecte elíptic, però ja puc dir que aquesta és l'oració principal. Com que la marca de subordinació és justament la conjunció que, la subratllo perquè sé que a partir d'aquí començarà la subordinada. Que arribis d'hora té un verb conjugat, per tant li he de buscar el seu subjecte, que també està elíptic, en aquest cas és tu, i té un circumstancial de temps que és d'hora, preposició més nom, i aquesta conjunció no fa cap mena de funció. És el que, sense accent, com que no és un pronom sinó que és una conjunció, direm només que és el seu nexe. És el nexe d'unió entre la principal i la subordinada. Quan ja ho hem analitzat tot, he de veure quina funció fa la subordinada substantiva en relació a la principal. Nosaltres esperem la teva arribada, o el fet que arribis d'hora, o això. Si ens és molt complicat trobar un nom que substitueixi la subordinada substantiva, posem el pronom això. Esperem això. Com que ja ho he transformat en una oració simple, ara ja sé quina mena de funció pot fer això. És el que esperem. Per tant, complement directe del verb principal. Pel que fa al segon tipus, que són les substantives d'infinitiu, hem posat m'agrada sortir de nit amb tu. És aquells verbs que impliquen un subjecte que en el verb agradar, preocupar, molestar, sol ser un fet o una cosa, el que ens agrada ens molesta, o una persona, però no són nosaltres. En aquest cas, l'oració principal, la que no té nexe de subordinació, és m'agrada. Això m'agrada, és el que estic dient, la informació bàsica. Agrada és el verb, el M és a mi, el pronom feble a mi, per tant jo soc a qui li agrada, soc l'indirecte de l'oració, i falta trobar el subjecte d'aquesta oració, que és el que agrada concretament. M'agrada la xocolata, m'agrada que vinguis, m'agrada el que sigui. En aquest cas, tinc un verb en infinitiu, que és el que és la marca de subordinació, perquè no du cap mena de paraula d'enllaç, aquesta oració subordinada substantiva en relació a la principal, és el verb sortir que està en infinitiu. Això serà el nucli del predicat. Tinc un circumstancial de temps que és de nit i un circumstancial de companyia que és amb tu. I tinc, en aquest infinitiu, li he de buscar un subjecte, perquè el fet de sortir ho fa algú. En aquest cas, soc jo mateixa. M'agrada sortir a mi. Per tant, soc el subjecte de l'oració. És una subordinada substantiva d'infinitiu, potser pel verb, per tant, equival a un sintagma nominal. En aquest cas, és el subjecte del verb agradar. És això el que agrada. Sortir amb tu. La sortida nocturna és el que m'agrada. El tercer tipus són les interrogatives indirectes. Recordeu que sempre solen dependre d'un verb de preguntar, de dicció, un verb semblant. La principal, em pregunta. Em pregunta és el que jo estic dient de forma bàsica. És el meu tema central de la frase. Tinc un subjecte elíptic que
pot ser ell o pot ser ella, que fa l'acció de preguntar, i en aquest cas a mi torno a ser l'indirecte. Jo no sóc qui pregunto, és a qui li pregunten. Per tant, l'oració principal queda resumida així. La subordinada interrogativa indirecta, aquesta vegada apareix amb un pronom interrogatiu, que és el qui. No és un pronom relatiu, és un pronom interrogatiu. Si jo fes aquesta pregunta de forma directa, seria exactament aquesta. Qui vindrà a la festa? Final d'interrogació. Per tant, aquest pronom ha de fer funció en la seva frase. Sempre que tinguem un pronom, li hem de buscar la seva funció. El verb és el verb vindrà. Com que aquest qui és la persona que vindrà, he de sobreentendre que és el subjecte del verb vindrà. I a la festa, en aquest cas, un circumstancial de lloc. Per tant, tinc una oració subordinada substantiva interrogativa indirecta i ara he de veure la funció. Com que en la principal ja tinc el meu subjecte, tinc el meu l'indirecte, tinc el meu predicat, això és, com que és el que pregunta, ell o ella em pregunta això, doncs complement directe. I per últim tenim les substantives de relatiu. Recordeu que una substantiva de relatiu és una subordinada adjectiva que ha perdut el seu antecedent. Per tant, el que era un adjectiu s'ha tornat un nom, perquè ha fet com si fos un pronom. En aquest cas, dona-ho a qui et sembli bé. L'oració principal és dona-ho tu, el·líptic. L'u és la cosa que dones, la que sigui, complement directe. I per tant, a qui et sembli bé, l'aparició d'aquest pronom ara sí que és relatiu, perquè està substituint a una persona però no està preguntant, en preposició al davant. Aquesta preposició em marca molt quin tipus de complement pot ser. No pot ser un directe, en preposició A, per exemple. No pot ser un atribut. A qui et sembli bé queda analitzat de la següent manera. Tinc el verb conjugat, que és sembli. Ja és un verb copulatiu, per tant he de buscar l'atribut d'aquesta oració, que evidentment és el bé, que és un adverbi però pot equivaler a un adjectiu. L'et és a tu. T'ha de semblar bé a tu. Per tant, no és el subjecte. El subjecte és justament aquest qui, és la persona que et sembla bé. Aquest aquí seria el subjecte de l'oració i també seria el nexe. Igual que aquí hem marcat que fa funció en línia i és nexe amb pespuntejat. En línia discontínua. Aquí igual. És nexe però també fa funció. És el subjecte de sembli i això és una oració subordinada substantiva de relatiu en funció del complement indirecte, perquè tu, que ets el subjecte, donaràs aquesta cosa a una persona, en aquest cas a qui et sembli bé. Complement indirecte de l'oració principal.